Els pagesos que ja han començat la sega del cereal a zones com el Talladell, a Targa, veuen amb il·lusió com la màquina es va menjant les espigues, fins i tot d'una manera dificultosa a causa de la gran quantitat de producte que aquesta temporada ha pogut créixer gràcies a les abundants pluges de l'hivern. Estan obtenint unes produccions de cap a 5.000 quilos l'hectàrea. És una producció molt bé, molt òptima, tenint en compte la zona que és aquella, perquè la collita de rendiments que solixen a tindre anys normals són entre 2.000 i 2.500 quilos per hectàrea. Gairebé ara estem al doble, això pues, fa que preveure una campanya bastant bona i penso que ja els toca als pagesos de tindre una collita com s'està presentant. Tot i que al sector li costa qualificar d'històrica la collita d'enguany, fa unes setmanes que es nota una millora dels preus que pot arribar al 20%. Ara la tona de cereal es paga a uns 146 euros, mentre que a l'hivern es pagava a uns 122. Sabem que l'any passat, en aquesta època de l'any, quan estem collitant, van començar els preus del cereal a desplomar, van anar baixant en picat, setmana rere setmana, i ara pues, hem vist com tot just fa aproximadament mes i mig s'han començat a recuperar. La campanya de sega del cereal a Catalunya, que inclou majoritàriament la civada, el blat, l'ordi i el sègol, s'allargarà encara fins a mitjan juliol, quan ja no quedarà a tot Catalunya ni una espiga dempeus.